Aquesta setmana els pares tornen a les aules. El motiu en són les portes obertes per a la preinscripció del curs vinent. És l'oportunitat per a les escoles de donar a conèixer el seu projecte i ressaltar aquells punts claus dins del procés educatiu. En el cas del Centre Educatiu Mil·lenari aposten per la creativitat i la robòtica. Per un costat, tot és el que és el del treball de valors i d'hàbits i d'educació emocional. Destacaria molt el projecte d'ensenyaments artístics perquè bueno, hi creiem i apostem per ell. I de fet ho hem pogut anar comprovant, que acompanya molt les àrees instrumentals. I el de robòtica perquè ens ajuda a fer un canvi cap a aquest ensenyament més competencial. El que avui en dia busquen alguns dels pares és que es respecti el ritme de creixement de la canalla i que aprenguin disfrutant. Juguin, que juguin i que aprenguin jugant i no tant que aprenguin coneixements i que siguin nens molt savis, sinó que siguin feliços. Com a novetat, han canviat els criteris de preinscripció pel que fa als punts. Així desapareix la possibilitat de sumar-ne 40 pel fet que els germans estiguin estudiant a escoles adscrites a l'institut on es vulgui entrar.